Utopías, lugares del buen vivir. El proper dissabte 29 de març a les 11 del matí sortirem de la cooperativa L'Artiga d'Olot per parlar de les cooperatives de consum agroecològic a Catalunya. Hem convidat a la gent de la Fresca, de la Manduca. Personal de l'Aresta també ens presentarà un estudi que han fet sobre les cooperatives de consum agroecològic a Catalunya. Tindrem, evidentment, representants de l'Artiga i també de la Federació de Cooperatives de Consumidors i Usuaris de Catalunya. T'esperem aquí, a l'Artiga, a les 11 del matí. Puja al vaixell.